la multiplicitat de disciplines, de coneixements o de serveis que afecten els joves quan es treballen des de l'administració, òbviament a través d'aquesta política universal que hem d'intentar dissenyar i treballar en xarxa, doncs intentem facilitar-li les coses als joves, donar-los recursos, oferir serveis, acompanyar-los en aquest procés d'aprenentatge, d'experimentació i tot plegat. Però això no deixa de ser paradoxal, perquè quan els joves s'expressen o quan els joves expliquen allò que volen o que creuen ser, de fet, l'última cosa en la que pensen és l'administració. De fet, els joves, d'entrada, i jo diria que per defecte, refusen tot allò com si soni a formalització, a institucionalització, a compartimentació dels seus àmbits. Per tant, d'entrada, allò que ens trobem sempre, els que tenen joventut, és una distància. De fet, una cosa que els passa habitualment als tècnics de joventut, quan treballen bé, és que molts dels joves amb els quals treballen hi ha un moment en què no saben que estan treballant, que són treballadors de l'Ajuntament. Hòstia, són tan enrotllats. I ens entenem tan bé, i ens ajuden tant, com pot ser que siguin de l'Ajuntament? Hi ha una visió per defecte negativa de l'administració. D'acord? I llavors, tots aquests àmbits d'ensenyament, els temes culturals, tots aquests espais en els quals els joves construeixen allò que són, allò que creuen, allò que volen ser, on passa, on es produeix? Doncs quan se'n van de festa, quan escolten música, quan s'interessen per un tema cultural, quan practiquen esport, quan estudien, per què no, quan busquen feina, etc. I això ho fan sols? No, ho fan a la comunitat. Sobretot ho fan amb el grup, amb els companys, amb els col·legues. A vegades és un, que és un superamic, de vegades és una colla de 20, de vegades és una entitat formalitzada, de vegades és un col·lectiu informal, però ho fan a la comunitat. Per tant, des d'una política pública, quan es pretén intervenir en joventut, d'un pla integral, local, com podem dir, de joventut que treballi de forma transversal, no pot fer-ho, o no pot fer-ho prou bé, si no té en compte la intervenció de la comunitat. És l'altra part de la xarxa que ens fa part. Tenim una xarxa integrada per diferents àrees, àmbits, departaments, que des de l'administració, d'una manera transversal, hem de treballar plegats, i tenim a l'altre costat la xarxa que es treballa des de la comunitat. I la xarxa en la comunitat és el jove individual, la seva colla, el seu grup, l'entitat de Castellers, el club de futbol, el grup de rol, el grup de jocs d'ordinador, jo què sé, el que sigui, qualsevol cosa, no? Amb aquesta diversitat. Aquestes són les dues coses que hem d'acabar encaixant perquè la nostra xarxa sigui completa. M'agradaria dir-vos ara un seguit d'idees, de condicions i de criteris per poder treballar amb alguna, crec, amb alguna eficàcia en xarxa per construir una política de joventut en Roma. Fixeu-vos que d'entrada, i tenint en compte tot el que us acabo de dir ara, una política de joventut, el que s'intenten fer és una cosa molt extremadament difícil. I estem dient als joves, intentem transmetre'ls, que allò que ells creuen que construeixen sols vindrà algú de l'Ajuntament o del Consell Comarcal o de l'administracions que siguin que també se'n volen ocupar i també es volen ajudar. D'entrada això xoca bastant. L'Ajuntament vol ajudar que ningú passi bé el nostre de setmana, no ho sé. O sigui, a l'Ajuntament li interessa el que jo faig a la plaça que no trobo una colla. Està segur. Sí, home, hi ha un servei d'ocupació, però a part de donar-te quatre papers, m'acompanyaran, m'ajudaran, hi haurà alguna persona específica que fa això. Fer aquest salt és difícil. Posem-nos al cap. D'entrada estem intentant fer una cosa que els joves de natural el solta. Aquesta i el solta perquè separen una part de la xarxa de l'altra. L'administració està allunyada. I si no està allunyada, els joves, tot això que dic de joves ho podríem aplicar al conjunt de la ciutadania. Avui parlem de joves. I si no està allunyada realment, els joves perceben que sí que ho està. Per tant, hem de canviar percepcions. Abans d'explicar aquestes condicions i criteris que us volia comentar, no hi ha una manera de treballar en xarxa. El que vingui aquí us vulgui la fórmula que us vulgui il·luminar.
d'una manera així, directa, clara, amb quatre normes, si segueixes això funcionarà, us enganya. No hi ha manera. Les xarxes són diferents, són variables, són inestables, són pragmàtiques per definició. No hi ha una manera única i bona de gestionar una xarxa. I depèn del territori, de les condicions, de les dificultats en què cadascú es troba. El que podem fer és pensar condicions que caldria que es donessin perquè tinguem possibilitats que es vagi una millor. I podríem pensar criteris que ens ajudin a decidir com ha de ser la nostra xarxa. D'acord? Això és el que jo intento. Treball transversal. Quan treballem tècnics, responsables, especialistes en diferents àmbits o àrees del coneixement aplicats a serveis de l'administració pública, la primera cosa que cal fer si volem treballar de forma transversal és que ens reconeguem mútuament la nostra capacitat tècnica. Això és dur, però costa. Els que esteu en ajuntaments i treballeu i sabeu de quina àrea sou i coneixeu de l'àrea del costat, sabeu quines dificultats associades al tracte habitual, a la coordinació o a la descoordinació habitual de les administracions. El de joventut ha de tenir clar, però que de l'ocupació, el que sap és l'ocupació. Que la cultura, el que ens ha fet, és la cultura. Que l'esforç, el que ens ha fet, és l'esforç. I l'esforç ha de saber, malgrat treballi amb un 80% d'usuaris joves, que de joves aquí en tens un altre joventut. I ara l'acabo de dir grossa, perquè això no passa gairebé mai, o molt poc. I és un, i aquest, abans us deia que els de joventut quan es troben, troben molt. Doncs aquesta és una de les ploreres més freqüents. No, és que de joventut tothom s'atreveix a dir la seva. I quan jo parlo em tenen com un mes de tots aquests. Doncs no. Se li ha de reconèixer el coneixement, l'autoritat tècnica a cadascú en el seu àmbit. Després, si voleu, ara hi entrarem, veurem quin és l'autoritat tècnica, com es defineix en joventut, en què consisteix. Però això ha de ser una condició de partida. Si jo vull fer un treball transversal per treballar en joventut, en aquest cas, o per treballar en qualsevol àmbit, si aquelles persones amb les quals m'assé no els reconec l'autoritat tècnica en el seu camp, ja no cal que més. Comencem per una altra cosa. No més. Treball tècnic sense jerarquia. Quan parlem de continguts, quan busquem raons, quan busquem criteris tècnics, quan treballem arguments, no hi ha d'haver jerarquia. És igual que tu siguis cap d'àrea o tu siguis l'auxiliar tècnic ajudant que li porta les maletes o la posa a les cadires, no sé on. Quan parlem de continguts, tothom ha d'estar necessàriament al mateix nivell. Tenir un càrrec més elevat no et dona més raó. I si imposem un criteri, una norma, una actuació, perquè jo sóc el cap i tu no ho ets, ens estem equivocant. La jerarquia ja sí que té un lloc i ha de jugar quan juga, quan hem de prendre decisions, quan hem de repartir responsabilitat i quan hem de donar comptes. I tant. Llavors el que té un cap assumeix la seva responsabilitat, dicta el que calgui i es menja els que li toquin cap això. Però quan estem treballant els continguts, quan estem dissenyant, quan estem pensant, quan ens estem trencant el cervell per intentar trobar la manera de treballar, no hi ha d'haver jerarquia. Totes les opinions compten sempre que tinguem el punt anterior garantit d'autoritat reconeguda. Si algú és un penques, pel fet que sigui el cap de departament, la seva opinió no val. Però si també és l'últim mono de l'equip, tampoc no val per res. El reglament funciona en una direcció i en l'altra. Per tant, reconeixement de l'autoritat tècnica i quan les jerarquies contravenen de continguts. Quan jo li demano al tècnic de cultura de l'Ajuntament, del Consell, de l'Administració que sigui, la seva opinió per treballar amb joves, jo vull que m'opini des del punt de vista de la cultura. Un clàssic. Quan deia el meu currículum, deia que durant uns anys jo tenia una empresa que feia un gestió cultural, que una de les coses que feia eren auditories de polítiques de joves. Allò, allà on hi ha tot el que convenim, que hi havia tot el que cal. Una cosa que jo feia
sempre és anar cap per cap de departament de totes les àrees municipals i després de una sèrie de coses. La primera pregunta que ens feien sempre és quina visió tens de la situació, quina problemàtica tens. I dir un percentatge, ara jo no sabia dir-ho, però un percentatge molt, molt, molt elevat de responsables tècnics dels departaments municipals, l'opinió que em donaven era la mateixa opinió que em podia donar un veí que em trobava al carrer. És a dir, allò que sabien, opinaven o pensaven dels joves, ho opinaven en funció dels seus fills. Perquè jo tinc dos fills, però no sents, què vas a dir tu a mi, és guàs. O perquè li deia el veí, o perquè era part de l'AMPA, o perquè estava una associació on li deien... No, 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 no. Jo vull que em parlis dels joves des de la perspectiva d'un tècnic de futur. Com jo faig política cultural per adreçar de joves? L'opinió que tens tu en tant que veí del poble no m'interessa per res. Per això ja fem enquestes, per això ja fem treball en comunitat. Ei, i si vols, participa del treball comunitari. Però ara ets un tècnic de l'administració. Quan opinis sobre joves, opina en tant que tècnic de cultura. No en tant que jo penso que els joves són uns penjants i no fan ni tot cas, i l'endemà canvien d'opinió i després no venen i tots miren no sé quina sèrie de televisió i tots busquen sexe fàcil i no sé què. No, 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 no. Això estalvia-ho. Això ja ho buscarem quan fem comunitat. Ja ho tindrem. De fet, ja ho tenim si estem treballant. Jo m'adreço a tu. I si com a tècnic de cultura, per les raons que sigui, que poden ser perfectament legítimes i lògiques i correctes, no tinc opinió sobre joventut, doncs no la dono. Digue'm, no ho sé. És això el que jo espero, un tècnic de cultura, i d'un d'educació, i d'un ensenyament, i d'un esforç, etc. Aquest és el valor afegit que m'aporta aquesta persona pel fet de ser tècnic de cultura. Si el que em diu és el mateix que em diu la veïna de sota de casa, perquè jo vull parlar amb el tècnic de cultura, m'havia parlat amb la veïna de sota de casa, que serà ben autèntica l'opinió. No, si parla de tècnic de cultura és que vull que parli de cultura. I això ho és. I si perquè no té recursos, perquè no té capacitat, perquè no hi ha formació, per les raons que sigui, no, no opinis. Anem a construir política cultural adreçada als joves. El valor afegit de cadascú. El primer punt era reconèixer l'autoritat de cadascú. Per reconèixer l'autoritat hem de tenir clar quina autoritat li demanem a cadascú dels que estan. El de cultura, vull que sàpiga com fer programació, per exemple, cultural, adreçada als joves i convencions. I vull que sàpiga com promoure la creació artística als joves, als avis també, als infants també, amb les dones que no sé què entren de l'art o del barri i tal, i doncs gent amb aquella també, com us ho fem. I insisteixo, poso cultura perquè també és un exemple fàcil, cultura, professions, etc. I quin és el valor afegit d'un responsable, un tècnic de joventut? Que fa uns concerts de rock de puta mare, que contra els tècnics de joventut, en un moment o altre, jo diria que no. De fet, si el gran valor d'un tècnic de joventut és fer concerts de rock